Magrana. La paraula magrana, també dita mangrana en una gran part del domini lingüístic, és una fruita de forma globosa, coronada pels lòbuls dentals del calze. Té una corfa de color groc-rogenc, que conté en l'interior nombrosos grans de color roig translúcid, d'un sabor agredolç, que estan separats en grups per un tall membranós de color groguenc. El suc de magrana, per les seues propietats antibacterianes i antiinflamatòries, s'ha usat tradicionalment per a combatre les malalties de la gola. Per analogia amb la forma del fruit, la paraula magrana també s'usa per a designar un aparell utilitzat en la representació del misteri d'Elx, per a fer descendir l'actor que fa d'àngel. Prové del llatí Malum granatum, és a dir, poma granada. En la taxonomia científica, rep el nom de Punica granatum, el primer component del qual, Punica, és el nom de l'antiga regió de Cartago, territori d'on es creu que prové el magraner.